This is the time. This is the time. I en esta segona part del TS Magazine a telesafor.com ens hem vingut fins al Quico Port. Este restaurant de primera línia de la platja d'Oliva prepara ja i està celebrant des de fa una setmana les seues jornades gastronòmiques i ja van 14 edicions. En esta setmana són els arrossos melosos els protagonistes, però li hem demanat al jefe de sala, al metre d'ací del Quico Port, a Raúl Pardo, que ens conte en què consisteixen aquestes jornades. Raúl, molt bona vesprada. Bona vesprada. Pues un any més hem arribat a les 14 jornades gastronòmiques de l'arròs. L'arròs és com a plat estrella, la matèria prima que tenim, i hem volgut distribuir-la com tots els anys, començant per la setmana dels arrossos caldosos, melosos, al forn i acabant en els secs. El menú està basat en 4 entraetes típiques d'ací de la zona, per a no perdre aquesta cuina tradicional i de les iaies, volem rescatar i que no es perga, i també l'arrosser del dia, i acabant tenint 3 postres per a elegir, tot també típics valencians. Sí, he vist a base de carabassa, de taronja, i també en els arrossos els productes típics carxofa, fesols... Sí, intentem sempre que siga tot d'ací de la terra, no? Per donar-li el producte autòcton de nosaltres. I també este any tenim els divendres i els dissabtes, tinguem el sopar de 7 picaetes. Hem volgut fer un menú perquè la gent pugui... Vinga tot tipus de gent, tant jove com de mitjana edat. Va tot al centre, 7 picaetes també valencianes, com és el típic figatell d'oliva, la sang en ceba, plats típics que en qualsevol lloc no pots mitjar-los. I com sempre, Raúl, amb el preu molt ajustat. És així, hem volgut mantenir el que és la qualitat, però té un preu de 20 euros per a que pugui arribar a totes les butxaques. També tant a migdia com per la nit, són 20 euros. Sí, igual, a migdia en la degustació d'arrossos com en la nit en els sopars. Com ha anat esta primera setmana? La primera setmana, la veritat, que no ens esperàvem l'èxit que han tingut. I això és la garantia i el que ens fa a nosaltres el dia a dia, lluitar i estar ahí sense baixar el llistó, clar. Què vos diu la gent quan proves arrossos? No sé, també heu pogut polsar l'opinió del que s'agrada, dels que no? Pues sí, pues mira, el divendres passat tinguérem l'arrosser d'anguiles, una llipebre d'anguiles, i no creien que tinguera tan gran acceptació com la que han tingut. Han vengut uns 65-70 comensals que en els temps que estem visquent, la veritat que ens dona ànims, ens ajuda a estar ahí. Cada dia, a més, i siguent mes de febrer i estiguent en primera línia de la platja d'Oliva, el qual també és una prova de qui es maneja i aporta coses diferents, finalment pot tirar endavant. És així, jo crec que la gent avui en dia, quan també està buscant qualitat i seguretat i saber... El boca a boca és el que ens fa a nosaltres mantindre-nos. Teniu el recolzament també de les bodegues. Pues sí, concretament jo com a valencià que soc sempre vull tenir productes a poder ser els meus primers, clar. I de fet el celler que més estem treballant és el de Daniel Belda, que a part de ser un gran enòleg és amic. Tinguem un viner blanquer que és el Verdil, un viner que està tenint bona acceptació. Després en els negres també estic treballant prou en el Cabernet Sauvignon, 10 mesos a barrica, en el Syrah, que és un reserva del 2007, el vi d'autor que té és el Cabelda, que és una mescla entre Garnatxa Tintorera i Monastrell, un espectacle, i els caves d'ell, té el Ponsalet i el Chardonnay, la veritat que molt bé, molt bé. Aleshores, durant tot este mes de febrer, cada dia un arròs diferent, cada setmana guisats d'una forma diferent, melosos, al forn, secs, amb postres tradicionals, amb entrants, que bueno, se'ns ha oblidat, però Toni, el càmera i jo hem dinat a Siui al Quico Port, i amb els entrants, l'arròs i el postre no arribàvem a tot. I a més per la nit també, divendres i dissabte, eixa picaeta tradicional, molt completes aquestes jornades, cada dia millor. La veritat que sí, i també volia comentar-vos que per al dia dels enamorats han volgut tenir en compte també... Avancem alguna cosa, a veure. Sí, han dissenyat un menú, per a poden elegir els clients entre l'11 o el 18, els que estiguen enamorats i els que no estiguen enamorats que vinguin així que nosaltres en el menú segur que anem a enamorar-los. I han volgut fer un menú en 4 entrants, tant 2 gelats, 2 calents, un peix, una carn i un postre, però a més d'això fer-ho un maridat en vins de Daniel Belda. I el preu són 30 euros també. Molt bé, doncs enhorabona per la faena, gràcies, Raúl Pardo. Molt bé, gràcies a vosaltres. Anem a parlar amb Rubén per a que ens conte com fa els arrossos, gràcies. Ok.
I ara sí anem a parlar amb l'autor de tots estos arrossos, de lo bé que hem dinat també avui així, el company càmera Toni Hidalgo i jo mateix. Anem a parlar amb el cap de cuina. Ell és Rubén Cantabracha i volem preguntar-li sobretot quin és el secret d'estos arrossos que ell guisa de forma tan tradicional. Rubén, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Gracias por atender a Telesafor y enhorabuena por el trabajo, porque hemos podido comer uno de los arroces y están espectacular. Muchas gracias. ¿Cómo los preparas? A ver, siempre pensando en la tradición, en cómo lo hacían nuestras madres, nuestras abuelas. A ver, son platos tradicionales recuperados de nuestra gastronomía autóctona. Sí. Respetamos siempre nuestros ingredientes, o sea, ingredientes de temporada, ingredientes de la zona y vamos, están hechos con mucho mimo, con mucho cariño. ¿Y cocinados también como antes, Rubén? Sí, vamos, la base es la misma. Están hechos con un buen sofrito, un arroz de calidad y vamos, con todos los mejores ingredientes de la zona y respetando siempre las recetas tradicionales. Me han dicho que también eres tú, ¿no?, quien escoge el producto y todo lo que preparas también es cosa tuya. Quiero decir, tú eres el que compra, tú eres el que luego trata ese producto y luego el que lo cocina, claro. Sí, claro. Normalmente yo personalmente, me desplazo al mercado, me desplazo a la lonja, seleccionamos los pescados, las mejores verduras, salazones, un arroz de calidad, como ya he dicho, y teniendo los mejores productos, pues te aseguras un buen resultado. ¿Cómo has aprendido tú a hacer estos arroces? ¿En las escuelas de cocina enseñan a hacer estos arroces a la manera tradicional? Pues la verdad que no, mirando libros, mirando recetas en internet, preguntando a las abuelas cómo preparan las masas, cómo preparan los sofritos, cuál es el secreto y practicando un poco. Y también los entrantes y los postres. Sí, los entrantes y los postres. Los entrantes, bueno, hemos puesto cocas, pastisets de gamba ambleda, pastisets de pisto hechos al horno, otros fritos. Cocas a la calfó, hemos trabajado también la alcachofa, hemos trabajado el garrafo, que hemos preparado unos guisitos de garrafo con pencas, el esgarraet, pelotas de puchero, hemos preparado unas frituras de pescado de lonja. Y también por las noches con esas picaetes que nos contaba Raúl. Bueno, la picaeta es muy completa también, muy tradicional. Se empiezan a llevar, vuelve la tendencia esa de la picaeta de toda la vida, ¿no? A ver, yo creo que no se ha ido nunca, ¿no? Nunca se ha dejado de perder. Hay mucha gente que le gusta cenar de picaeta. Aquí en el restaurante también nos lo piden. Incluso en la carta tenemos una sección de tapas que ofrecemos también, tapas modernas y tapas tradicionales, que siempre están a disposición del cliente para todo el que quiera cenar de picaeta. Compartir los platos en el centro de la mesa y degustar un poco. Como jefe de cocina del Kiko Pork, ¿cuál es el secreto para que los arroces te salgan tan buenos? Los arroces, los entrantes, el postre, todo, y para coordinar toda la cocina. A ver, yo creo que hay que hacerlo con un poco de mimo y pensando siempre en el cliente que va a venir a comer, que se va a sentar en nuestra mesa, que se quede satisfecho, que disfrute y vamos, que vuelva a comer a nuestro restaurante. Y lo de la organización, ¿cómo lo llevas? La organización, bueno, yo creo que está controlado, no hay ningún problema, sí. Todo va al punto y al orden, ¿no? Para que todo salga muy bien. La verdad es que incluso la cadencia en la que nos sirven los platos, que nos han servido primero los entrantes, los arroces, la verdad es que ha sido espectacular, muy bien. Enhorabuena por vuestro trabajo. Desde el jefe de sala, el jefe de cocina, los camareros, formáis un gran equipo aquí en el Kiko Pork. Enhorabuena. Muchas gracias. Y que vayan muy bien las jornadas, que os queda mucho trabajo por delante y muchos arroces que cocinar, ¿eh, Rubén? Sí, la verdad que sí, pero bueno, que lo hacemos con todo nuestro cariño para que la gente esté satisfecha y vuelva a vernos, desde luego.
Pues tot este mes de febrer, les jornades gastronòmiques del Quico Port, i ja en van 14, així en este restaurant de primera línia de la platja d'Oliva. Fins així les entrevistes que hem vingut a fer, volíem conèixer de primera mà aquestes jornades, en què consisteixen i en què consisteixen també els seus arrossos, i els puc assegurar, els hem provat de primera mà i els puc assegurar que són totalment recomanables. This is the time. Ja ho saben, fins el 26 de febrer trobaran les jornades gastronòmiques dedicades a l'arròs al restaurant Quico Port, a la platja d'Oliva. Fins així el programa d'avui dimecres. Si vostès volen, tornem demà a la mateixa hora. Ens trobaran així, a telesafar.com. Els esperem. Adeu. Time.